Continuem a la 50a edició de la Fira del Llibre de València i presentem Llum i Estel, l'última novel·la de Carmen Miquel, que ha estat editada per Edicions del Bullent des de la seva col·lecció, l'Esplai. Carmen, benvinguda. Moltes gràcies. Ciència-ficció. Sí, és una novel·la juvenil de ciència-ficció. Conta'n, conta'n. A veure, mira. És una història que passa en l'any 2879. Vull dir que d'ací un grapat d'anys. I aleshores... Bueno, no penses, eh? Sí, d'ací dos dies ja hem arribat. I bé, el que tracta és un poc d'esbrinar com podria ser la vida en aquell, dins de tots aquests anys, no? Dins de 700 anys. I per esbrinar-ho una miqueta, des del punt de vista de la ciència-ficció, òbviament, doncs hi ha una història. Hi ha una història amb una protagonista que és una joveneta que apareix de fallida en un bosc, que la troben, que ha perdut la memòria, té amnèsia, i clar, resulta que tota la trama ve centrada en investigar, saber d'on procedeix, està jove, ella no ho sap, i la ciutat que l'acull, lògicament, vol saber-ho. Ella físicament és una miqueta diferent també a les joves de la seva edat, i per tant, doncs, ahir hi ha tota una trama intentant desxifrar d'on ve Llum. No, continua. No, volia dir-te que, a més d'això, la ciutat que l'acull també és una ciutat que té poca memòria històrica. És a dir, alguna cosa ha passat... Això em sona, eh? Que ha fet que... Alguna cosa ha passat que ha fet que no coneguem els seus anys anteriors, el seu passat. I també, mentre estan investigant el passat de la protagonista, paral·lelament s'està investigant el passat d'eixa ciutat i de moltes altres ciutats de la Terra. Carme, què t'ha permet utilitzar el gènere de ciència-ficció? T'ha permet uns registres i unes possibilitats de contestar-te unes preguntes que a fer-lo de manera contemporània hauria sigut impossible? Clar, efectivament. M'ha permès plantejar un futur, però plantejar un futur a partir del present que estem vivint. I ahí estan les meves reflexions que m'agradaria transmetre o propiciar reflexions respecte a aquest present que estem vivint i com pot condicionar el futur. I aquestes reflexions són les que, a través dels protagonistes, a través de les seues històries personals, a través de les trames que van apareixent, doncs aquestes reflexions són les que van plantejant-se. Però clar, es plantegen a través d'una història lligada on personatges, diguem-ne, com Llum, com la protagonista, que no és de la ciutat on està, es relacionen i hi ha unes relacions i unes proximitats i uns intents d'adaptació que costen amb la societat que l'acull, no? Per tant, bueno, pues tot això suposa que hi ha amors i que hi ha amistats i que hi ha pèrdues, és a dir, tot això. I aquest plantejament moral que m'estàs comentant, ja el tenies en el moment que vas decidir escriure la novel·la, va ser el motor de la novel·la? Sí, el plantejament ja el tenia. Òbviament, a veure, si reflexionem sobre la societat actual, hem de treure moltes conclusions sobre quina terra estem deixant per als nostres fills, per als nostres nets, etc. O sigui, quina terra estem deixant-los, tal com estem vivint, a quines conseqüències pot tindre això, no? I bé, aquestes reflexions sí que ens porten a visionar una societat diferent i un poquet ahí està. I visionar aquesta societat diferent i visionar aquest món, la Sudlàndia, Estel, imagina que serà un procés complicat a l'hora d'escriure. No, a veure, si la idea ja està clara, bueno, és el meu cas, la idea estava clara, jo sabia què volia transmetre. I al saber què és el que volia transmetre, doncs només faltava que lligar-ho i introduir-ho dins de la trama. Diré que a mi em preocupa, com a tantíssima altra gent, la situació mediambiental actual. I pense que la situació mediambiental està, en molts aspectes, és irreversible. I això no és debades, això tindrà conseqüències. Però tenim esperança en Llum i Estel o no? Hem de llegir la novel·la. Hem de llegir la novel·la. Sempre cal, jo sempre deixo obertes unes esperances, però la qual cosa no vol dir que no hi hagi que reflectir doncs, allò en el que ens podem trobar. Perquè ha sigut un procés. Sí. Ha sigut un procés d'escriptura complicat, lent o... A veure, un poquet lent perquè havia de confirmar les suposicions que jo faig.
Són suposicions, però que d'alguna manera, si volia jo que foren versemblants, una miqueta versemblants, havia de confirmar-les, i per a confirmar-les doncs, hi ha que acudir a algunes fonts. Què estàs preparant ara? Sempre estic preparant cosetes. Ara estic preparant una novel·la d'adults, entre cometes. I després també revisant llibres d'assaig que tinc de fa uns anys i que convindria actualitzar. Bueno, mentre arriba aquesta novel·la d'adults i aquest llibre d'assaig, quedem en Llum i Estel, l'últim treball de Carmen Miquel, una novel·la juvenil publicada a la col·lecció L'Esplai en Edicions del Buller. Carmen, un plaer parlar amb tu i portar-nos aquest any 2879 que pense que siga molt més millor que el present que tenim ara. Arribarem, eh? Arribarem. Molt bé.